Aquest és un dels 10 pisos que Arrels Fundació vol donar a gent sense sostre. Són habitatges petits amb un menjador, habitació i bany. Condicionar cada un té un cost de 2.250 euros i per aconseguir els diners han engegat una campanya de recollida de fons a través de donacions i la venda de tipografies fetes pels mateixos sense sostre. Ja s'hi han sumat diverses empreses internacionals, però qui més esforç hi està volcant és una companyia barcelonina. Bueno, vaig conèixer la iniciativa via Twitter, me la va enviar un company que viu allà a Byron Bay amb nosaltres i em va dir, escolta Marta, mira que a tu t'encanten aquestes iniciatives, mira-te-la. I sincerament vaig conèixer el que era, vaig estudiar una mica que era Homeless Fonds i em va encantar. Segons dades de Fundació Arrels, queden encara 900 persones dormint al carrer cada dia. Calen encara moltes més eines per aconseguir que ningú dormi al carrer. Les solucions que s'estan donant no són del tot suficients. Cal que els organismes públics, tant Ajuntament com Generalitat i com altres estaments, tots vulguin aconseguir que ningú dormi al carrer perquè creiem que és possible. De moment, la iniciativa ha recollit 3.665 euros, però encara en calen més de 18.000 per poder completar el projecte. Hi ha temps per participar-hi fins al gener de l'any que ve.